Cada dia comença més tard. Bueno, aquí què passa? Descansant abans de començar? Què? No hem de començar avui o què? Ah, sí, anem. Oh, va. Va, que farem tard. Ànimo. Va. Diari de bord, dilluns 17 de febrer, 76 dies de navegació. Nova setmana de navegació cap a l'estret de Magallanes i amb el Carnaval i el dijous llarder o de la Truita com estrelles d'aquests propers dies. Avui que parlarem amb la nova directora de Canal Terres de l'Ebre, la periodista ampostina Susana Cases, que descobrirem el projecte Emma i que ens portarà atenció a fer paracotes i farinetes. En aquest 17 de febrer, que tot i no trobar cap commemoració oficial, hem trobat un aniversari destacat. Tal dia com avui, és a dir, el 17 de febrer del 1993, la cançó dels Segadors era declarada Himne Nacional de Catalunya. El nostre viatge, pugeu a bord de la nau Victòria cap a l'estret de Magallanes? Jo feia dies que li havien demanat cita, però costava una mica perquè el dia a dia li costa de fer-la vindre, però al final ho hem aconseguit. Tenim amb nosaltres a la nova directora del Canal Terres de l'Ebre, Susana Cases. Susana, què tal? Benvinguda. Gràcies. No t'havia ni pogut quasi felicitar aquí a nivell d'audiències, a nivell de la tele. No, perquè va tot molt ràpid. Aquí no teníem temps a res, bueno, pràcticament. I de quina manera ha canviat la teva vida des de que al gener te nomenessin oficialment així directora del Canal Terres de l'Ebre? Jo trobo que dormo igual i menjo igual. No es nota cap canvi de responsabilitat? A veure, moltes més hores no se poden fer ja. Perquè, ja tenies el cupo màxim. No surten els números, però sí que és veritat que bueno, has de deixar una mica més el dia a dia en si i els informatius. Has de deixar una mica més de banda i... I és una visió com a més global, de... No? De la mateixa, sí, informació. És una mica plantejar més la línia a seguir, la setmana, el mes... Des de la mateixa informació també has d'abstraure una mica i pensar també en empresa. La visió està d'empresa, que a vegades és el que costa més i de dir, no deixar tant el dia a dia, que també és el que ens agrada més als periodistes, i tindre aquesta visió també de continguts, d'informació, entreteniment, també la visió està estratègica. Bueno, després continuarem parlant d'informatius, d'informació, de periodisme, però, Susana, anem a fer una miqueta d'història. Des de sempre, des de menuda, quan te preguntàvem, tu dius que volia ser periodista o que volia ser, Susana Cases, quan era menuda? Jo penso que des de menuda potser no, però sí que quan vaig començar a agafar una mica de consciència, sí que... I a part va coincidir en la sèrie aquella que feien periodistes, a Telecinco, me penso que era, fa molts d'anys, i per allà jo ja ho tenia més o menys clar. I sí, vaig tindre prou clar des del primer moment. De fet, jo me penso que no me veig fent cap altra cosa. És a dir, el que t'agradava, la vocació, la passió, al final... Jo me penso que sí, que a vegades quan penses que mires cap atràs el que has estudiat i el que has sigut i així, dius, jo no m'imagino fent una altra professió. Dret també m'agradava molt. Mira. I sí, i bueno, jo de menuda vaig fer atletisme també, i això de ser policia i això també, que a vegades té els seus paral·lelismes. Al final aquí mos estan sortint un munt de coses, sí, un munt de coses, però bueno, al final me penso que les tres professions tenen certs paral·lelismes, que és al final esta passió i esta ocasió, que és el que te llama. Marxes a estudiar fora, claro, com és normal, a Barcelona, fas un màster també, i llavors una mica te quedes, podríem dir, no baixes directament a les Terres de l'Ebre a treballar. No sé si és perquè sempre em diu el mateix, no hi ha tanta feina o... Jo no m'havia plantejat, al final és això que estudies per una feina que t'agrada i que en un principi no te vols posar sostre tampoc. Llavors és això, jo vaig fer, soc de la llicenciatura 2006-2010,
a l'Autònoma de Barcelona, després me vaig quedar un any més fent un màster també en reporterisme, i al final va ser per casualitat que s'acabava el curs i va sortir una oportunitat. Jo havia col·laborat també en caps de setmana per al Punt, i a través de contactes de gent de Tarragona, de companys de Tarragona, Reus, me surt l'oportunitat d'anar a treballar al Més Tarragona, però a l'edició de Reus, a Reus, i així de casualitat vaig fer cap allí. I de la mateixa casualitat, al cap dels anys, vaig fer cap aquí també. Home, al final no són tants. Arribes al canal Terres de l'Ebre el 2016? Sí. Sí, sí, ara. I en 4 anys ets directora, Déu-n'hi-do. Sí, bueno. Déu-n'hi-do, quina carrera, això promet. Sí, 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 ara farà 4 anys. Sí, sí, I passes, com aquell qui diu, més de la premsa escrita a... Sí, una altra de les casualitats que t'ho dona la vida, perquè sí que alguna cosa havia dit des de que estudiava... Que no posaries davant d'una càmera? Que jo davant d'una càmera no me posaria, i de fet me vaig escapar bastant durant la carrera i no havia tocat cap càmera. I llavors què passa? Què passa? Encara li costa, eh? Jo dic que encara li costa. Susana, encara li costa, no? És d'estos que mos agrada xupar càmera, encara li costa una miquita. Costa. Passa Josep Maria Arasa, passa. Sí, sí. Jo estava treballant al Més Tarragona a Reus, a través de companys també de Tarragona, al final, per aquí. Primer, en un primer moment, m'ha fet el contacte el director del setmanari, uns mesos abans, Òscar Meseguer, que estàvem buscant algú pel setmanari, i a través d'un company de Tarragona, que ells també coneixem, que al final ens coneixem més o menys tots, i hi havia sortit, doncs mira, hi ha una xica que està aquí treballant, però que és de les Terres de l'Ebre. I primer va haver com un primer contacte, però al final no va ser. No va quallar. I després de cop me'n recordo a part que un dia vaig plegar allà a Reus, treballava just al centre de Reus, que és tot pedatonal, i me n'anava cap a casa, doncs no sé, a les 10 o les 11 de la nit, i vaig rebre un WhatsApp d'un tal Josep Maria Arasa, que jo no coneixia, i bueno, això que estàvem buscant... No coneixies personalment, a nivell de referència? Sí, a nivell de referència sí, però personalment no li posava cara, tampoc, i així va ser. I no t'ho vas pensar, te va agradar, la proposta va ser bona, sí, és veritat canviar, que... te va cridar més apropar-te a... No? Jo estava cap aquí, en un moment potser una mica d'impàs, o com a que me notava una mica esgotada per les faenes que estava fent. No me plantejava tampoc baixar aquí, perquè al final, bueno, la gent que me coneix ja sap que sí que soc molt d'aquí, però que al final la faena, pues, te va portant per uns camins i no t'ho planteges tampoc, perquè tampoc veia una oportunitat laboral molt clara. I m'ho va plantejar, bueno, l'oferta jo penso que no la podia deixar escapar, i de cop me vaig tornar trobant aquí, a casa meva. I què va ser el canvi, a banda de que el mitjà era diferent, de premsa escrita, audiovisual, però també hi havia, no sé, vas canviar una mica la manera de fer periodisme, perquè clar, de cop i volta estàs tractant algo que toca molt més de prop, no? I això a vegades mos costa. I això és el més difícil, sí, sí. Jo és això, venia de premsa escrita, a mi m'agrada tindre una pàgina en blanc sencera perquè te pots esplaiar, te pots explicar tots els detalls, ho pots escriure, i per a mi va ser un xoc personal i laboral, perquè personal adaptar-te a la realitat d'aquí de les Terres de l'Ebre quan portes 10 anys fora entre Tarragona i Reus, per molt que sigues d'aquí, però clar, fa molts anys que estàs fora i no has viscut tampoc, has viscut d'estudiant, però el dia a dia en una faena és diferent. Llavors sí que em va costar una mica adaptar-me. I després també laboralment també, perquè és allò que tu en tele vols dir-ho tot, volia fer 1.000 peces, clar, tu en diari tens columnes, tens breus, tens pàgines, tens de tot, i aquí a la tele tens la imatge, que és el que te dona la força, però tens un temps, i encara me costa, que sempre, bueno, els companys, vull dir, soc de les que fa les peces més llargues... No, peces de tele i peces de ràdio, que a nivell de ràdio també, no? També n'hi fas. Anem a veure, vull que m'hi digues allà a la pantalla algunes coses, sense temor, Susana. Susana li fa molta temor, però ets la directora i nosaltres també tenim temor de tu, per tant, vés a mirar una mica perquè passarem, no sé, algunes imatges de... L'esteu passant bé aquí? Ei, este és la primera vegada, el primer informatiu. Esta és una foto d'estes de record, va ser el 2016, no?, la primera vegada que te posaves davant. Ostres! Sí, sí, heu fet una... Mos has d'anar descrivint una mica, vull dir que... Heu buscat pel Facebook. Bueno, i mos han passat coses. Ostres, sí, sí. Bueno, aquestes són amigues meues. Clar, ara diu que, a banda de mirar, sobretot que escoltigues, però poseu veu, que a vegades aquí mos quedem quasi sense veu. Ostres,
Mare meva. A vegades jo dic que... Hauríem... Hi ha un canvi, Susana, hi ha un canvi. Hi ha un canvi. No sé si de borrar... cada 5 anys o així hauria d'haver un... No. S'haurien de borrar no, les modes, xarxes. Les modes canvien i la gent també entén que ostres. Que anem evolucionant. Sí, sí. Va, és que ja els ho diré també, que estiguem pendents les amigues. Que ens diguin, que ens diguin a les diferents repeticions perquè sí, també sí. Se faran famosos. A veure, molta atenció, silenci, vinga, anem a escoltar. Sí, a veure, sí, sí, sí. No, a la una, dos, no, tres. Ai, no me'n recordo jo d'això. Vaja, però és una broma, però és una broma. Que no, va, no. Llegenda. Una, dos i tres. Llegenda! Llegenda! Cabrón, que ja tenia caminat, ja. Bueno, és una altra paraula que potser havia de posar un pito o alguna cosa. Això, jo me'n recordava d'això. Vaja. Home, no ho tenies molt present, però són d'aquestes coses que a vegades passa, que el dia a dia també ens porta coses d'aquestes, que algú està fent una peça, que fan bromes per aquí o que t'estan esperant. Perquè no sé si canvia l'ambient d'un diari a l'ambient d'una tele, és diferent? Canvia molt, i més la gent que treballem aquí, encara més. Encara més, jo, bueno, ho dic, que si poséssim una càmera 24 hores aquí a la redacció, jo crec que podríem retirar-nos tots, perquè treballaríem menos i cobraríem molt la més. La gent s'ho passaria bé, no?, sí. De veure el que sí, passa. Sí, perquè al final, jo crec que tothom que passa per aquí ho diu, que al final tothom el que s'emporta és l'ambient que hi ha entre companys, que, pues, bueno, hi ha sempre alts i baixos, i en una gent te fas més, en l'altra gent te fas menys, però jo d'aquí tinc la motxilla de l'experiència i d'haver pogut fer tele i d'haver pogut parlar de les Terres de l'Ebre, però també la motxilla de companys que han començat sent companys i que ara són amics. Que bé, compartim en una festa. Sí, però va, que tenim més fotos, que tenim més fotos, vinga. Ai, mare. Ostres, sí, mira, d'això parlava. Elles són Carla i Sara, que sí, jo crec que aquí dins són els meus puntals des de fa bastant de temps. Aquí també la teva faceta, no?, de córrer a caminar, però en este cas del Camino de Santiago, no? Del Camino de Santiago, sí, sí, jo crec que un viatge que vaig fer també en Carla. També, de voluntaris de la Trencacims. De voluntaris de la Trencacims, també, sí, sí. És això, que al final comences coneixent gent i al final és gent que passes, la major part del dia la passes en ells, llavors moltes coses de les que te passen personals tenen interès a la feina i són ells qui te veuen cada dia, qui te capten en seguida si estàs bé, si estàs malament, si portes un mal dia. I tota la part, ara continuem mirant fotos, i tota la part més pública, perquè, clar, tu quan estàs escrivint un diari, la gent te pot seguir però no te coneix. I ara, de cop i volta, has estat presentant l'informatiu, ara t'has fet més popular, no? Ets més un personatge públic, has notat d'alguna manera així, no sé si per Amposta, per Tortosa, sortint alguna vegada, i tu ets la de la tele, no? Alguna vegada sí que quan vas a gravar, sobretot com ja t'identifiquen en la càmera i això, pues sí que t'ho diuen. Me'n recordo ara, no fa molt, nosaltres com estem aquí a prop d'un Mercadona que hi ha aquí a l'entrada de Tortosa i me'n recordo que estava a la caixa a punt de pagar i hi havia una parella i jo ja veia rato com a que te miren i parlen, però dius, pues bueno, jo què sé. I va vindre la dona i m'ha dit, escolta, una cosa, és que t'ho vaig a preguntar a tu, ets a qui surtes a la tele? I dic, sí, sí. I l'home, veus com ja tenia raó jo? I bueno, són aquestes coses curioses que... Però que són simpàtiques, no? Sí, sí, sí. Que són simpàtiques. A veure, més fotos. Ostres. Més fotos de... Quin repertori. Això també, no? Una gran experiència aquí, reportera d'esports, no? Sí, d'esports, sí, sí. Jo val a dir que vaig començar fent esports. El que passa que després m'hem anat cap a la informació local, però sí, va ser una gran experiència que ens vam ajuntar a reporters de la xarxa de totes les televisions locals en aquesta cobertura dels Jocs Mediterranis, que jo no sé la valoració dels Jocs Mediterranis, potser és una altra, però una altra, bueno, és personal, claro, i professional. L'experiència, sí, això és una altra cosa que s'aporta i que va, no? Aquí tenim aquestes... Ostres, aquestes fotos, és que la majoria de fotos... La majoria de fotos són públiques, Susana? Sí, no hi ha però... cap foto que sigui privada. Com jo sóc tan desastre en tot això de les fotos i els mòbils... A Sara era la, tota aquesta que estava, que les xarxes ja poden trobar, però ara arriben, no és que potser no estan a les xarxes, no ho sé, anem a veure, potser són més especials aquestes. Oh, que guapeta, què diria. Bueno, aquesta l'ha susada minudeta, eh? Ostres, sí.
Aquí tenia 2 anys i esta foto està al menjador de casa meva. Ah, mira. I esta és de la faceta que, sí, de com fer atletisme. Ostres. A veure, molt bé, no? Lo de l'atletisme també. Ai, però aquestes fotos jo no sé d'on t'han sortit. Bueno, pues d'algun lloc, algú les ha passat. Aquestes fotos me penso que... Bueno, ja t'ho pots pensar. Carla, fotos... que tenia, que la tenim per aquí, ha fet algo. Pot ser. Aquí de Pubilla, eh? Mare meva. Sí. Pubilla. De què va ser Pubilla? De la Unió Atlètica Montsià. Bueno, ho anava sí, a dir, sí. Pubilla, en aquest cas. No sé si era el dia que anàveu a buscar el bou o aquí en copes, no? Una copa. Ui, esta foto jo no la tenia controlada per a res. Sí, aquí, a part, és curiós perquè l'altre dia que va vindre l'entrevista, totes aquestes carreres, moltes eren a la Ribera d'Ebre, que eren milles urbanes a l'estiu, i les presentava. L'speaker era una persona que es diu Jordi Jardí, que era llavors, estava al Consell Esportiu de la Ribera d'Ebre, crec, i sempre érem més o menys la mateixa gent, i jo me'n recordo que inclús alguna vegada trucava a casa i parlava amb uns pares, mira, que organitzem esta milla a Tivissa, a Móra la Nova, a veure si podeu vindre, i és curiós, no?, després com anem evolucionant tots. Molt bé, molt bé. No sé, és que de cop i volta me punxen, me despunxen, no sé si hem de dir alguna cosa, però bueno, Susana... A mi em permeteu un minutet? Perquè aquí, davant nostre, tenim a Carla Obando, però, i jo m'agradaria que vingués també aquí. Home, ja que està, sí, que intrigui, sí, sí. Carla, per favor. Sí, sí. Perquè moltes de les fotos són ella. Home, clar, no. De dir, penseu que nosaltres, quan intentem fer així una entrevista més íntima, sempre busquem un ganxo. Que vine, entre Carla. El ganxo, de Susana, que és en este cas... No, les fotos... Un moment, perquè si no tampoc no era l'actuació. No, que les fotos ha trobat Roger, que ah, tocat, sí? He trucat un pare, sóc l'amiga de Susana, però no l'he trobat jo, ha Ai, sigut mare. Roger. Bueno, les fotos de les amigues sóc jo. Ostres. Però bueno, aquí ha hagut una miqueta de claro, de complau, Susana, volíem també mostrar sí, sí. Una mica de... Ella és la que deia que és un dels puntals a la meva vida ara bueno, mateix, i també puntal no... a la tele, perquè és omnipresent. Ah, vale. Me diuen que mires a la teva càmera perquè tenim una carta per a ti, no, un missatge per a tu que no saben qui l'envia. Ai. A veure, que pot parlar, però... Bueno, pues ara tu posa-li, Susana, ja farà el que hagi de fer, no te preocupes. Hola, pues està complant una mica. Hola. Sí. Hola. Ui. Sí. Sí o no? Sí, se sent malament, eh? No sé qui és. No sé qui és, però té alguna cosa a veure amb tu, eh? Doncs pues està complant una miqueta, no sé Hola. Si està controlat. M'ho sentes? No, se sent molt malament, eh? Se sent molt malament. És mon pare? Ara sí que et sento. Ai, has vist? Has dit la paraula màgica i s'ha començat a sentir això. Ai, mare. Qui és ton pare? Home, presenta'm a ton pare. Mon pare és Jordi i, bueno, pues, ets junt amb ma mare, són les millors persones que han en esta capa de la Terra. Jordi, benvingut a l'Estret de Magallanes, Ai. Encara que sigui per intervenció telefònica. Ta filla ja s'ha posat És molt vergonyosa, no, Jordi? Com pot ser que sigui tan vergonyosa i que surti per la tele? Explica'm-ho. Això ve de família, eh? Hola. Buenas. Explica'm-nos una mica. Parlem-nos de qui és Susana a nivell de... com a filla, a nivell de persona, quan no està davant d'una càmera. M'escoltes? Jo sí. T'escolto. El que passa és que potser tu només no m'escoltes a mi. Me sentes? Sí. Jordi, explica'm-nos, que et sentim. Explica'm-nos qui és Susana quan no està davant de la càmera. Qui ha estat Susana? Susana, una gran persona. Susana és una gran persona i és molt sincera. Però és molt vergonyosa, és igual que nosaltres. Aquí això ve de família. Bueno, això vol dir que li ha suposat doble esforç, eh? De dir, sent vergonyosa i fa cap davant d'una càmera, això vol dir encara té més mèrit que diríem nosaltres, eh? I a nivell periodístic, ho teníeu clar, que sempre dius que ma filla vol parlar del territori, vol fer territori, vol explicar què passa? Sí, ella des de xocoteta que volia ser periodista i si podia ser d'aquí, del territori i de la zona. I és molt de la zona. Molt bé. Ha sigut una bona filla, Jordi? S'ha portat bé? Ai. Molt. Home, però... Molt. Susana, què vols? Sí. Dir-li tu alguna cosa, home, a ton pare, perquè, clar, els pares sempre són estos pilars, no?, de quan nosaltres decidim ser alguna cosa, que estan allí i... Sí que són un pilar, sí, tant ell com ma mare, els dos. Jo, bueno, si no fos per ells, no estaria aquí, possiblement.
Jordi, s'ha emocionat una mica, eh? Últimament trobo que fem saltar les llàgrimes, no sabem com. Però bueno, content de que Susana, de periodista d'amunt, ara tingui i ocupe, pues, que sigui la nova directora del canal Terres de l'Ebre. Molt, molt content i molt satisfet. Molt. I agrair-li, pues, tot l'esforç que ha treballat molt i tot l'esforç que ha fet i tot el que ha treballat. I acompanyat, sempre acompanyada, de vatros, de tots els professionals aquí de la tele, d'un gran equip. I tant, molt l'estimem molt també aquí. Jordi, gràcies per la teua intervenció. Anem a acabar xerrant una miquita en Susana. Ja parlarem Susana. A casa. Ja parlareu a casa, un altre rato. Gràcies. Vale, a vatros, agraït a vatros. Au, vale, bon dia. Bon dia. Bueno, també, claro, havíem de parlar. Al final, ta mare no volia parlar, només ha volgut parlar ton pare. És que ja m'ho pensava. Ja t'ho pensaves tu, ja això? Bueno, sí. Però una mica com se diu. Això per ells és molt, també. Sí, sí. Però l'ocasió se ho mereixia. Sí, no, al final, sort de... Bueno, sempre sort dels pares, que al final són els que sofrixen, i tu això ja ho saps que ets mare, des del moment que naixes. I després tinc 32 anys, però encara sort d'ells va tot. Com ha canviat el periodisme? Tu trobes que ha anat evolucionant des de que tu fas cap a començar a escriure? Ha anat evolucionant això que diem de les xarxes socials, tot això? S'ha vist influenciat en la immediatesa aquesta que busquem? No sé, se veu diferent? Jo crec que tenim com un context, podríem dir, econòmic dels mitjans, que això està evolucionant i cada vegada som més dependents, cada u en lo seu, els mitjans locals, potser dels ajuntaments, però els mitjans grans també d'altres institucions i d'altres empreses, també els poders polítics econòmics. Després, jo crec que en línies generals, també a nivell de xarxes, és això, busquem la immediatesa i al final tots som periodistes, podríem dir, o tots comuniquem, perquè tot el que passa ho veiem al cap de 10 segons immediatament en vídeos, en fotos, en imatges, en whatsapps. Llavors això, la nostra feina encara ha de prendre més valor perquè hem de contrastar-ho i... Ah, perquè a vegades arriben, no? O corren imatges o corren coses pels whatsapps que tampoc són. Que... Exacte. I després, a nivell local, jo crec que jo quan vaig entrar ja, mos estava entrant en aquesta imatge, però quan vaig començar aquí a Canal Terres de l'Ebre el 2016, encara els mitjans locals érem, vistes a la ciutadania, molt els mitjans que feien festes a l'estiu i poca cosa més. I al final jo crec que estem canviant entre tots, cada vegada estem més professionalitzats, cada vegada podem oferir més i al final allò que diu és que no miro la tele perquè només parlem de coses de fora, això ja no val. Clar. Tens cada dia a cada televisió local de cada territori uns informatius diaris que te parlen del que passa al teu costat o del que has vist quan has passat en el cotxe o quan has passat per un carrer i no saps què ha passat. I tenen l'explicació. I te donen l'explicació i al final també el fet de formar part de la xarxa de televisions locals te fa ser també l'altaveu a la resta de Catalunya. Clar, li dona importància a temes, no? Llavors és una oportunitat per parlar en visió d'aquí del territori, del que passa al costat de casa teua. I tu vas dir, ara sabes el que et va fer vindre i et va fitxar a la tele, i ara sé el que t'ha fet directora, no? També. Això que et diu, vinga, va, Susana, ara tu... Sí, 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 jo recordo que sí, primer, jo li vaig dir, tele no n'he fet mai, i ja veurem, i al cap d'un mes me'n recordo que estava fent un programa sobre la festa del mercat a la plaça d'Amposta, que me vaig estrenar allí, i al cap d'uns mesos, també així esporàdicament, però vaig començar a presentar l'Ebre Notícies, després ja me vaig quedar a la presentació i ara ja, bueno, ja feia uns mesos que ja m'he de dir, bueno, pues, està a fer un pas més i, bueno, aquí estem. No, no la veiem a les notícies, la sentim igual, però estàs a l'entrevista, vull dir que també encara te toca, no?, passar sí. davant de la càmera. Sí, sí. Bueno, com sempre, tampoc no t'escaparàs que et féssim una prova i sapiguéssim quins són els teus coneixements, no a nivell de televisió, sinó, no sé si a nivell de territori o... Però vinga, anem de seguida amb lo passa la cabra.
Sempre pots dir que passes, Susana, vull dir, en això cap problema, posa tu centrada, no, no, mos has de mirar allí, sí, així. I així veuràs, perquè així te busquen, vale, que no es mogui més, va, quieto, aquí està, sí, ho tenim perfecte, ara estàs ja perfectament enquadrada, enquadrada perfectament. No, jo tampoc no ho sé, jo de quasi d'estes ne sé molt poques, o per no dir cap, però bueno, va, vinga, comencem amb la Jota. Va ser un ciclista català que fou professional entre el 1948 i el 1958. No sé si té alguna relació amb el territori, no en tinc ni idea. En Jota, és el nom d'ell, no el cognom. És en Postí. Ah, Segarra, sí, Josep, no? Serra, Josep Serra. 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 Josep Serra, quasi. Ai, aquestes preguntes. És que aquestes preguntes, aquestes preguntes tenen trampa. Va, aquesta sí que la sabràs, en la M. Nom d'una casa a l'avinguda de la Ràpita, Posta, d'estètica modernista. Ai, és que no me surt... No, Miralles? No. Ai, és que no me surten els noms, i mira que me'l sé, eh? Ai, mons pares quan arriba a casa... Ai, mare, ai, mare. Sí, llavors sí que parleu tu i ton pare a casa. Sí, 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 sí. El carnet d'en Postina me'l trauran. I mira que me'l sé, me l'he sé, però... És en la M, eh? No? Macià. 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 Aquestes preguntes... No sé qui les ha buscat, però... Pues ja te'n pots pensar, però... i que consta que no he sigut jo. I en la L, que sempre em diuen que els dono culpa a ells quan surt malament, però és que és així. I en la L, aquesta sí, eh? Trobo que la sabràs. Nom d'un atleta amb qui t'uneix una relació especial i que està al mateix club on tu vas fer atletisme. Llorenç, està sí. Està sí. Te l'han posat una miquita estes més fàcil. Sí, sí. Bueno, mira, pues que quasi, hi ha preguntes, quasi, per a fer d'Amposta. Moltes, ostres, moltes. N'hi ha moltes de preguntes, perquè a més segurament que si t'haguessin dit quan se va inaugurar el pont d'Amposta... Segur. Segur, segur. Totes aquestes coses... Tot això que... venia de casa... Això estava molt rebuscat, ja. Susana? Una mica, això una estava... mica. Sí, sí, no, sí, era sí. Més que estret, eh? No, era més que l'estret de l'estret, ja era una cosa sí, així. Sí, ara he quedat malament, però... Bueno, va, anem a deixar-ho això i anem a parlar una mica de la teua faceta més de periodística. No, no sé si hauríem de fer ara, des de que tu vas arribar aquí, que ja ho sé que ho vam fer moltes vegades, però una mica aquelles coses que de cop i volta te toca cobrir a nivell de tele que no havies fet, no? O aquelles notícies que te costen... tractar, no? Aquelles notícies complicades que de cop i volta dius, és que ara això no tens un temps per escriure-ho ni un temps, t'has de posar i has d'explicar què ha passat al territori. Quines són les notícies que m'estan marcat? Jo me'n recordo, me va marcar molt el canvi que vaig fer d'un mitjà a un altre, perquè jo l'últim dia que treballo al MES Tarragona és el dia de Diumenge de Rams del 2016, que és el dia de l'accident de Freginals. Llavors va ser... I en 4 anys 5 que feia que estava treballant a Reus, l'únic dia en què em va tocar quedar a casa per a cobrir una informació. I allà jo ja, era l'últim dia, ja havia informat a tothom, jo ja estava aquí, ja havia vingut uns quants dies, coneixia els companys, i clar, va ser l'últim dia i ja te trobes els companys i de dir, ostres, això, a partir d'ara, si passen aquestes coses, com ho cobriria? I després sí que en aquests anys hem tingut... crisis informatives, i una de les que recordo perquè a mi no se me va quedar com a professional tampoc molt bon sabor de boca, va ser en els atemptats de Barcelona, que comencen en una explosió el dia del concert de bandes de Festes d'Amposta, que vam fer un directe, que vam tindre també uns problemes tècnics i no vam quedar massa contents. I s'acaba el directe com podem i diuen hi ha hagut una explosió a les cases, al canal, al final de la Ràpita. I un company, Dani, diu, vaig jo a gravar, a veure què, Oriol Gracià, que llavors era, també havia presentat, diu, pues vaig a donar-li un cop de mà, a veure què. I després jo... En aquell moment teníem també companys treballant a Barcelona, al programa d'estiu, i em vaig quedar una mica jo com coordinant-ho tot des d'aquí, i era d'una banda la impotència de voler estar al puesto, que sempre tens les ganes de voler estar al puesto, després de coordinar-ho, mos se va fer una mica gran a tots. Clar, és que s'anava fent gros, no? S'anava fent gran, teníem una redacció jove... També des de la xarxa mos demanaven moltes peticions, estàvem tots molt nerviosos, i ara, per exemple, vist en perspectiva del temporal Glòria, que ha sigut una altra crisi, també de... Bueno, no es pot comparar, però informativament també ho han portat tots molt millor, han reaccionat més ràpid, més bé, i jo...
ho he comparat molt estos dos la temps. Maduresa, no? Una sí, mica la maduresa, sí. És a dir, doncs sí, sí, vam començar en això, hem passat per aquí i ara sí. Ja sabem una jo mica per on anem. Jo crec que maduresa, sí, una mica de tots, interna i també externa, també. Algun canvi notarem com a dins ara la nova direcció de Canal Terres de l'Ebre? Això és l'última pregunta per acabar. Jo crec que al final és consolidar el que hem engegat. Ens hem anat fent grans, crec jo, sense no ser-ne massa conscients. I ara és una mica una nova fase de dir, bueno, ens ho hem de creure, ho hem de fer creure, perquè de vegades encara com que parlem en la boca menuda o no ens reivindiquem el suficient. I ara és creure-nos-ho i oferir això, que quan algú sàpiga, o si vulgui informar, o vulgui saber tant informatiu com quins són els esdeveniments que passen a les Terres de l'Ebre, sàpiga que té una referència en Canal Terres de l'Ebre que li donarà un ventall molt ampli des d'informació bastant entreteniment. Però trobo que ho estan veient, per almenys l'audiència així, no? Els números d'audiència i les audiències mos ho estan sí. Donant. Susana, no hi ha temps per a res més. Jo sé que et voldries quedar ara que estàs aquí, però sí, no. Sí, ara. No. Bueno, espero que no t'ho haguéssim fet passar molt malament, que consta que Susana no tenia massa clar si havia de vindre o no, però havia de veure una miqueta de tot. Sí, sí. Agrair-te, doncs, això, que hagués acceptat la nostra invitació a l'estret de Magallanes, que sempre ja ho saps que tenim aquesta part informativa, però està per així una mica més desenfadada. Sí, sí. Felicitar-te i encoratjar-te per a que en la teva direcció nosaltres estem molt tranquils, És quasi com la capitana ara, però en este cas del Canal sí. Terres de l'Ebre. Bueno, vosaltres sí, funcioneu ja... A quasi anem tots sols. Sí, sí. Susana, gràcies per haver vingut. Nosaltres continuem, sí, encara tenim una segona part que explicar-los. Anem a parlar-los d'un projecte molt interessant i a la vegada molt solidari, projecte Emma. I també recordin que Amado avui mos portarà a preparar paracotes i farinetes. Fins ara, després de la publicitat. Tot. Bé, continuem avançant, en aquest cas, dins ja la segona part de l'estret de Magallanes. I anem de seguida a parlar del projecte Emma. El coneixen, no? Doncs molta atenció. Hi havia una vegada una flamenca que era molt flamenca. Una flamenca del Delta. Hola, Evaristo. Sí, senyor. Ostres, l'Emma, tu. Que maca. Tot el dia atrafegada, volant amunt i avall. És que l'Emma era molt activa. A vegades parava i fèiem un cafetó. Sempre tenia temps pels demés. Sempre. Sempre, sempre. Ja estem. Sempre és el que he dit jo. Sempre tenia temps per als demés. Sempre. Però sí, home. Xec, xec. Emma, amiga dels seus amics. Flamencs o no flamencs? Tan alegre, tan seva. Tan plena de color. Poco l'Emma, Que flamenca. No, no, que flamenca no. Que molt flamenca. Molt flamenca. Un dia, però, no va acudir la seva cita. Vaig mirar amunt a l'hora que ella solia passar i res. I un dia, i un altre, i un altre. Que estrany de l'Emma. Home, ella sempre avisa si no de vindre a fer la partideta. Així que vaig agafar el telèfon i aleshores m'ho van dir. L'Emma s'havia posat malalta. Tots els que estàvem al seu voltant vam reaccionar. Saps què, Emma? Tu que sempre has estat tan forta. Tan alegre. Tan activa. Tan plena de color. Tan amiga dels seus amics. Tan flamenca, molt flamenca. Tu que sempre has posat els demés abans que tu. Ara que ens necessites... Estarem tots per tu. Col·labora en la investigació del càncer de mama. Col·labora. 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 Amb un donatiu. O participant a les activitats que se faran durant l'any. Per recaudar fons. Per la teva Emma i per totes les Emmes del món. Segueix l'Emma a les xarxes socials.
Més o menys ja els han posat en antecedents i ara doncs, anem a indagar una miqueta més. Anem a conèixer aquest projecte EMMA i per això teníem nosaltres el director del projecte i també coordinador de recerca territorial de l'ICS, Carlos López. Benvingut. Hola. També tenim a Mònica Mestre, que és una pacient, també, i també l'han vist al vídeo, Mònica, també benvinguda. I tenim a Ramon Boix, que és president de la Fundació Doctor Ferran. Ramon, també benvingut. Gràcies. Bueno, anem a veure què és el projecte EMMA, perquè clar, el projecte EMMA és un flamenc molt guapet, no?, de color rosa. Explica'ns una mica què és el projecte EMMA, de veritat. El projecte EMMA és una iniciativa de dirigida des de la Fundació Doctor Ferran amb el suport de l'ICS, de la gerència de l'ICS d'aquí de Terres de l'Ebre, per a donar suport a la investigació que es fa aquí al territori en càncer de mama. Nosaltres perteneixem a un grup d'investigació de càncer que fa més de 15 anys que estem investigant aquí al nostre territori i, bueno, és el que explico sempre una mica, no? Degut a la crisi que han patit tots, que ha patit la sanitat, que l'ha patit l'ensenyament i tots els àmbits, la recerca és un àmbit que també ha sofrit molt, no? Llavors, bueno, sí que anem obtenint finançament públic de ministeri, de convocatòries privades, però manquen recursos sempre i manca gent. I la iniciativa del projecte EMMA té aquesta finalitat, no? Aconseguir fons per a la investigació. Ramon, com us arriba el projecte EMMA a la Fundació? Com lo rebeu? Com... Bueno, el projecte EMMA és un projecte que neix ara, però que, com ha dit Carlos, ja té uns antecedents, no? Té uns antecedents de recerca de 15 anys. Carlos i els seus companys de recerca porten aquest temps ja fent alguna cosa de recerca i cada vegada han anat fent més. I a la Fundació ens arriba perquè, bueno, estem pròxims, no? La Fundació intenta des de ja fa molts anys, des dels anys 90, principis dels 90, promocionar la recerca a Terres de l'Ebre, inicialment lligada únicament a l'Hospital Verge la Cinta, després a tota la primària, a tota els metges de família, també a Terres de l'Ebre, i ara els darrers anys també intentant expandir una mica les nostres activitats de promoció de la recerca i la docència en medicina a tot el que són les Terres de l'Ebre i tots els hospitals i tots els centres de salut de Terres de l'Ebre. Clar, coneixent també des de fa molt temps la necessitat de cada vegada més de recursos perquè aquest projecte doncs, pugui avançar en més rapidesa, no? Un dels problemes que tenim amb la recerca sempre és que es necessita gent i es necessiten materials i tot això val diners, no? Llavors amb els investigadors que són el Carlos i la Madeleine Legent i metges i infermeres del Verge la Cinta, però també de tota del territori nostre, doncs es fa necessari aportar més gent, es fa necessari aportar materials, perquè malauradament l'administració pública no arriba a poder cobrir totes les necessitats que hi ha. No? Clar, és una llàstima que aquests projectes del territori, de les Terres de l'Ebre, on tenim investigadors nostres d'aquí, no puguin avançar. No? Llavors, clar, l'hospital, la primària, és a dir, l'ICS, no?, de Terres de l'Ebre, que és el que teníem abans per a Seguretat Social, no?, doncs han intentat promocionar juntament amb nosaltres, intentem promocionar aquest projecte, i d'aquí sorgeix una mica quan el Carlos es posa al davant d'aquesta iniciativa, que li diem el projecte EMMA, que és Ebre i Mama, és l'acrònim d'Ebre i Mama, doncs quan es posa en contacte nosaltres amb ell i ell amb nosaltres, pensem que és una idea fabulosa, perquè el càncer de mama, hem de recordar que és el càncer més freqüent en dones, afecta una de cada 13 dones, i el nostre territori doncs, té un impacte molt important perquè és el càncer que més diagnostiquem en dones aquí al nostre territori també, no? És a dir, que a part de la investigació també hi ha al darrere una sèrie de professionals que es dediquen de forma molt intensa al càncer de mama, no? I és molt important perquè, bueno, la Mònica potser després ho dirà, no?, que l'atenció és molt important, però al darrere l'atenció també a vegades fa falta la recerca, perquè també ajuda a que també lo que és l'assistència al dia a dia, a que els professionals doncs tinguin també uns incentius d'investigació, ajudar que tota l'assistència i tot el que fem per als malalts pugui també avançar. És a dir, la recerca ajuda també a lo que és el dia a dia del maneig i del tractament dels pacients i tots plegats hem de tirar endavant, no?, i hem d'ajudar. I el projecte EMMA el que pretén és sobretot sensibilitzar a la gent perquè es faci partícip d'aquesta necessitat que hi ha en quant a recerca al territori, en què és una necessitat que no és només per fer recerca, sinó que és també perquè ens ajuda a fer una assistència millor al pacient,
I jo el que us demano és que, en la mesura que sigui possible, pues que participeu entrant a la web, fent aportacions, crec que siguin petites, fent alguna aportació econòmica, és benvinguda. Suma i gota a gota fa forat, no? Com diem aquí. Llavors és molt important que qui tingui oportunitat doncs faci una donació o plantegi algunes activitats, que després Carlos us explicarà, que puguen ajudar a ser solidàries. Home, una mica estem acostumats, no? Arriba la Marató de TV3 cada any i mos volquem. Doncs vinga, va, ara arriba el projecte EMMA, que és d'aquí del territori. Carlos, explica'm-nos una mica en què heu avançat, què esteu investigant, quin és el moment en què us trobeu. Nosaltres estem sobretot centrats en el que es coneix com el microambient tumoral. El microambient tumoral és tot allò que rodeja el tumor dintre del cos, però que no és pròpiament tumor. És a dir, clar, les cèl·lules tumorals són cèl·lules del nostre propi cos que s'han convertit en cèl·lules anormals, no? I que comencen a créixer de forma descontrolada. Tota la resta de teixits, de cèl·lules, de vasos que rodegen el tumor és el que es coneix com microambient tumoral. I una part important d'aquest microambient tumoral és la resposta immune. La resposta immune són les defenses del nostre cos, val? Que serveixen per curar-nos d'un constipat, d'unes angines, del que sigui, no? S'ha vist en càncer de mama i en altres càncers que la resposta immune té un paper important en l'evolució del càncer. De fet, se sap que, a més, el càncer és capaç de fer dues coses. Una, d'amagar-se, d'estar de forma invisible, inclús d'enganyar el sistema immune perquè treballi a favor d'ell i l'ajudi a créixer d'una forma més agressiva. Depèn de cada pacient, depèn de cada resposta immune. I això ja se sap, no? Hi ha estudis, s'està intentant perquè no acaba de funcionar. Hi ha molts de tractaments d'immunoteràpia que són efectius, però no acaba de ser tot l'efectiu que hauria de ser, perquè si no tothom se curaria, no? En càncer de mama sí que està estudiat, i el que està molt poc estudiat és la resposta immune dels ganglis linfàtics de l'eixida. Els ganglis linfàtics és el típic, quan tens angines o mal de gola se t'inflen aquí, però també en tenim a altres parts del cos. I un dels llocs que en tenim és a l'eixella, no? I el primer lloc on el càncer de mama s'escampa, diguéssim, des de la mama a altres llocs del cos, és el gangli de l'eixella. Hi ha algun estudi a nivell mundial fet que compara el gangli en metàstasi i el gangli sense metàstasi i mira si poden hi haure diferències de resposta immune. El que passa és que hi ha pocs estudis centrats en els ganglis que no tenen metàstasi. Nosaltres tenim resultats en això perquè hi ha molt poca cosa estudiada i ens hem centrat en això perquè el gangli també és un centre neuràlgic, és una part molt important del cos per a desenvolupar la resposta immune. I clar, és una cosa que ens sobta, però que hem vist aquí una oportunitat. I nosaltres el que hem fet és comparar ganglis sense metàstasi entre diferents grups de pacients. I en grups de pacients que tenen millor pronòstic, grups que tenen pitjor pronòstic, algunes que es moren, altres que viuen, depenent del subtipus de càncer de mama, perquè càncer de mama n'hi ha de diferents tipus, no? I hem vist... Tot ho englobem igual, no? Clar, però hem vist que hi ha diferències a nivell d'aquests ganglis que no tenen afectació. I en funció del tipus de pacient hem vist que hi ha diferències en aquesta resposta immune i que inclús sembla que puguin tindre una implicació pronòstica, no?, en com evolucionarà aquella pacient. I clar, aquí hem vist un ninxo, tenim resultats publicats a diferents tipus de revistes internacionals i el que volem és continuar aprofundint en aquesta línia i fer-ho de la forma més ràpida i eficaç possible. Això necessitem recursos. Mònica, correcte, tu ets la del testimoni, explica'm-nos una mica, perquè clar, jo no sé si abans que et detectessin la malaltia eres conscient de que havia càncer de mama, perquè moltes vegades, no?, sempre pensem de dir que com a mi no m'ha passat, sí, o no... Com t'arriba tu la... Bueno, jo ja tenia la meva àvia que ho patia, jo ho va patir, li van llevar els sospits i llavors ja a mi ja m'ho miraven. I a raïs d'això van trobar un voltet i el vigilarem, fins que es va fer dolent. I bueno, i el gener d'aquest any passat me'l van detectar que s'havia fet dolent. I al març me'l van traure i llavors al maig vaig començar la quimioteràpia, radioteràpia... I bueno, i tot el procés... T'han vist el vídeo en un look diferent, del que portes ara. Sí, ja m'ha sortit una mica de cabell. Ja, claro, a l'acabar la quimio i tot això, doncs ja és un canvi, que l'aixafament ja no és aquell... Ja estàs ara com millor, a... Sí, porta un altre tractament de pastilles, però ja la cosa ja canvia. El pitjor ja ha passat, però com canvia la vida? Ets conscient quan te la detecten de dir, estava segura de que això ho podries doblegar, que això, o sempre queda una miqueta... Bueno, sempre ho veus una mica lluny, però ja ho tenies a casa i ja tenies el cuquet que a la millor, i bueno, i quan t'hi trobes ho has de passar i avant, no hi ha res més. I com de tractar els professionals? Molt bé, molt bé, no tinc cap queixa, l'oncòloga, les infermeres i l'estudi que puguem fer, vull dir que abans sigui el màxim possible, que es pugui curar moltes vides.
Carlos, i ara de quina manera? Perquè vinga, això és molt bonic, queda molt bonic, el vídeo, la inspiració està que heu fet en el flamenc, no només pel color, i ja mos explicava Ramon una mica per què el nom d'Emma, no? D'Ebre i càncer de mama. Què podem fer? Entrar a la web, ja ho ha dit, però què podem... Sí, bueno, una de les entitats importants que col·laboren amb nosaltres, que no ho han dit, és la Lliga contra el Càncer, no? També, que en els diferents esdeveniments que anirà fent de l'any, durant aquests anys, ells s'han compromès a donar 30.000 euros per al projecte EMMA durant 10.000 cada 3 anys, perquè el projecte tenim plantejat esta part de l'any per a recollir, este primer any per a recollir fons i desenvolupar-lo en 3 anys si aconseguim la quantitat de diners que necessitem. Quant us fa falta? 150.000 euros. En la recerca sempre passa el mateix, sempre ho dic a tots els puestos, com no és com una pacient que t'entra urgències i s'ha de morir ara i fiques algo o no. La recerca és una cosa que no s'acaba veient. Bueno, si no la fas avui, la faràs demà, però hem de pensar en tot el que s'està perdent, que no estem avançant, no? Llavors, clar, podem anar a una velocitat o podem anar a una altra, i en funció de la velocitat tindrem resultats més prontes o tardarem més, això, però clar, no ho sabrem fins que arribéssim, no? Llavors, volem estos 150.000 euros, tenim la col·laboració de la Lliga contra el Càncer, ja estem fent una, diguéssim, anem contactes, hem contactat amb l'Institut Català de la Dona, tenim reunions pendents i algunes ja les han fetes en els diferents consells comarcals, en ajuntaments de les quatre... De dones i... Correcte. I en associacions de dones, etc. Tenim ja entitats o persones a nivell individual que han dit farem això. El que passa és que és el que dic, hi ha molta gent que em diu, però mos ho pots dir, ho estem acabant de tancar, perquè abans de començar a publicitar-ho volem dir, mira, sabem que per exemple al concert farem un concert, a l'agost farem un concert per recollir fons. La data més o menys la sabem, però mos esperem a tindre-ho tot una mica més tancat, que segurament una setmana o dues ho publicitarem. També tenim probablement dos partits de futbol solidaris en què vindran algun equip important de Barcelona a fer un partit i ho tenim quasi tancat del tot. Gent que diu, doncs jo tinc una acadèmia de ball i potser faig un acte i recullo fons, saps? O col·legis també, ja hi ha algun col·legi que ha dit, jo faré algun esdeveniment i si fem un berenar o algun acte farem una recollida de diners, o gent que diu, doncs farem una caminada o farem... Però encara hi ha gent que es pot sumar a la iniciativa, és a dir, encara hi ha, poden hi haver entitats o associacions del territori que m'estiguem veient. Ho farem, és el que diem abans, volem fer-ho durant hasta finals d'any, més o menys, no? Al final probablement farem algun gran esdeveniment entre les quatre capitals de comarca, que ho estem acabant de planificar, però durant aquest any tothom pot proposar. És una mica com el que passa també que dies abans de la Marató de TV3. O sigui, la Marató de TV3 té una infraestructura més gran que la nostra, òbviament, però molta gent no coordinen tot, saps? Vull dir, molta gent fica i dir, doncs, una associació de dones, un col·legi, que sigui, doncs nosaltres farem punts de llibres, una xocolatada i això ho ingressarem a la Fundació. La idea és la mateixa, no? I ho estem gestionant en diferent gent. El que et dic és que, clar, hem arrencat fa 2 setmanes i mitja i ho estem acabant de quadrar, però ho publicitarem a través de la web, de les nostres xarxes socials, etc. Ha vingut una mica aquí també per a publicitar-ho, de dir, estiguem atents a tot això que passa, que acaba com aquell qui diu fa 15 dies, que la recerca ve de molt abans i que el problema també el tenim, però és una mica per animar tota aquella gent que vagin mirant la web, que es vagin animant, i a nivell particular suposo que també es poden fer donacions. Sí, es poden fer donacions a través de la web, que es fan a través de la caixa, es poden fer, allí hi ha un número de compte, es pot fer una transferència, o es pot fer també a través de targeta de crèdit, pots fer donatius individuals, o si una entitat fa un esdeveniment i recull els diners i els vols fer la transferència, perfecte, cap problema. Cap problema, com més irem, doncs més veurem, no? I és el que diria una mica Carlos, de dir, doncs vinga, va, anem a fer una miqueta de muntonet, el que diria Ramon, qualsevol quantitat, benvinguda sigui, vull dir que tampoc no hi ha ni un mínim ni un màxim cadascú en el que pugui, però tenint en compte això, que és un gran problema aquí al territori que afecta una de cada 13 dones, que déu-n'hi-do, i que en qualsevol moment donat algú n'han tingut a la família o encara n'hi podem tindre. Carlos, Ramon, Mònica, gràcies per haver vingut. Quan tinguéssiu això més clar, d'aquí un temps torneu a vindre i parlem, si voleu, una mica més d'activitats i continuem fent ressò, perquè a vegades la premsa també mos passa que quan sortiu us afigurem molt i després no patiguéssiu, quan vulguéssiu podeu tornar a l'estret i continuem publicitant. Gràcies.
gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I nosaltres continuem i com cada dia hem de fer la connexió amb el nostre company, amb el nostre enviat especial. Me penso que m'estarà entregant, eh? Coneixeu les paracotes i les farinetes? Doncs molta atenció perquè avui la cosa va de cuina i va de recepta. No és així, Amado, avui vosaltres per lo menos menjareu, nosaltres no, però ho veurem, no? Endavant, com vulgués. Hola, què tal, Lluïsa? La veritat és que avui t'anem a fer entrar en gana perquè anem a cuinar dos productes que eren uns productes de pobre i ara són pues, la ricura de la gastronomia del Delta de l'Ebre i també del territori ebrenc. Estic avui a la casa de Conxita de Rafielo, Conxita Frank, que la tenim aquí i avui anem a fer paracotes i també farinetes. Ho anem a fer tot alhora. Vine cap aquí. Què tal, Conxita, com estem? Molt bé, mira, anem a preparar i a fer la paracota perquè tenim l'oli roent i el senyor mos se passarà, i també estem coent la col per a fer les farinetes de panís, que és el que antes se feia per a poder fartar-se la gent. Dir-vos que per a fer les farinetes necessitem col bullida? No. No. La, se fa una miqueta de cansalada viada, sofrigideta, xocoteta, i en acabat se fa la col també tallada xocoteta, i sofrig una miqueta. Després se fa s'hi fica l'aigua i que es cogui una mica la col. I llavors s'ha de fer... De ficar la farina. I després aquí tenim ja, que també està fent les paracotes. Ho estem fent tot alhora, perquè veiéssiu la gent de les Terres de l'Ebre, que som bons. Mira, fixa't aquí que necessitem per a fer les paracotes. Oli, a ser possible oli de girassol. Una llima, una mica de llima ratllada. Un ou, sifó. Aquí al Delta és paracota, si no hi ha sifó no és bo. Una mica de llet i també tenim prequites una mica... Llet no cal, llet, sí. Tenim, sí, també, i una mica de d'anís, que ho tenim també aquí. I ara ja veieu com estan fent les paracotes, però, atenció, falta també la figa. Hi ha gent que fica plàtan, hi ha gent que fica... Esta, ja, la gent, aquí dins ja està la figa, però hi ha gent que fica maçana, hi ha gent que fica plàtan, i ara Conxita avui està fent aquestes paracotes, que no deixen de ser bunyols. Digues, Conxita. I estem fent en figues, però seques, meu és del meu figuera. Ostres, molt bé, fantàstic. Doncs pues ja veu que hasta és tot producte quilòmetre zero aquí a la casa de Conxita. Aquestes paracotes són perquè es diuen paracotes perquè abans era ja un típic bunyol, després se li fica una mica de sucre, quan les feien, com ara la Conxita està dient, esta pasta para la cota, para la cota, ja sé que nosaltres parlem i tallem moltes paraules, la gent d'aquí al Delta, para la cota, para la cota. La cota era anar a ballar la jota, la jota ebrenca, i aquesta pasta era per anar a ballar, i a les mitges parts del ball de la jota menjaven això, la paracota, I les farinetes, per la veritat, era un plat pues, de pobre, pobre, perquè era farina de panís, si no m'equivoco. Ara la farem, ara la ficarem. I ara ho veurem ràpidament, Lluïsa, i també era un plat d'aquells de llegum, un plat d'aquells forts contundents per a les tardes nit, perquè llavors se sopava tarde-nit, no és com ara que sopem molt tard, sinó que sopaven molt pronte o també per a dinar. I si tenien una mica de pa, torradet, i el fiquem per dins, allò ja era la repera, i allò era un menjar dominical, Conxita, com ho tenim? Pues mira, que ara ja podem tirar, no està acabada de coure, perquè s'ha de coure una mica més, però estàvem acabant de fer les farinetes, tirarem la farina, i així ja sabeu tot com se fa. Ja veu, de moment han tingut de fer les paracotes aquí, que estan, la veritat, que mare meva com estan, Però ja en tenim unes quantes de fetes, la fem anar una mica ràpida, Conxita, perquè es pensava que seríem aquí en una connexió de la cocina de Carlos Piñano, que li diu, col·liu en aquell, Carlos Piñano? Armiñano. I, pues, la veritat que mos han sortit les paracotes de categoria, i mentre s'han posat la col, s'està bullint una mica més, ara li ficarem el que és la farina de panís, també un bon xorro d'oli i també sal, digues. Ara s'ensucren les... Sucren? Les deixa. Les paracotes, okay. Se'ls posa... Les que són borraines se fan amb mel,
però les paracotes és en sucre. Que me les va fer Rosaura l'altre dia, que per cert te va anomenar. Aquí les tenim, aquí a la nostra càmera, ara enfocarà les paracotes i que s'apropi cap aquí, si us plau, perquè anem ara ràpidament a acabar de fer les farinetes, plat típic d'aquí de les nostres terres, un plat d'antanyo. Li he ficat una mica d'aigua, pot ser? Perquè no ha de bullir l'aigua, senyor, se fa... Sí, a gramullen, no? Veus, i ara se fa això. Se va picant... Espera un moment, ja vam les paracotes d'aquí. Se va ficant i regirant. Veus, se va fent així, posant la farina a poc a poc, llançant-la poquet a poquet, fins que elles s'espessixen. El que es feia abans era així, jo ho faig tal com se feia abans. Després també se fa que si vols frigir una pesteta en una paelleta i li tires oli, però llavors són coentes. Les fas a gust teu, de la manera que tu vulgues, de coentes o no coentes. A nosaltres no ens agrada en coent, però el que li agrada doncs és molt bo. Molt bé, Lluïsa, pues, ja veu, no tenim més temps, però te prometo que, i a casa està, te prometo que et passaré una bona fotografia de... Ara sí, vinga, pues així aprofitem per a que no t'envio la fotografia, sinó que això ja està quasi a punt. Fantàstic. Pues, Lluïsa, moltíssimes gràcies, Conxita, un plaer haver-te saludat i també haver-vos obert les portes per a poder ensenyar-vos com se fan les farinetes i també les paracotes. Tot vianda d'antes, que és cop sa i molt bo per a la persona. Molt bé, i tant. Pues moltíssimes gràcies. Fins una altra. Gràcies, Amado, déu-n'hi-do, feia molt bona pinta. No sé si em quedaria... Jo soc més de paracotes que de farinetes, però bueno, en qualsevol cos, tradicional. I ara sí, hem de posar a punt i final el nostre primer programa d'aquesta setmana de l'Estret de Magallanes i ho farem amb unes imatges amb 4K que estem realitzant des d'aquesta casa, des de la productora. I avui són unes imatges espectaculars sobre la població de Benifallet, coneguda per les seves coves i també pels pastissets. Així us diem adeu.